Som a l'any 62, amb un pis de l'Eixample, on una senyora mestressa lloga habitacions, però també ha sigut una de les primeres afortunades que s'ha comprat una televisió. Lloga també cadires a part de les habitacions per veure els programes de moda de la televisió de l'any 62, Bonanza, Perry Mason, Rin Tin Tin, i avui estan oferint la retransmissió en directe de la final del Festival de la Canció Internacional de Benidorm. És un espectacle que té molt a veure o molta voluntat d'homenatge a les estratègies narratives de Berlanga i els seus criteris tragicòmics. També és cert que la Lluïsa hi ha colat per mig de la seva dramatúrgia frases sorgides de les pel·lícules de Marisol o de Buñuel, amb un collage realment d'una singularitat explosiva. És una obra on, malgrat que no ho sembli i que estiguem en un context de frivolització a través d'aquest disfrute de la televisió, està carregat de frases amb càrrega de profunditat que tindran recepcions molt diverses. El tema bàsic era trobar un fet històric d'aquell any que realment pogués construir al seu voltant els cercles concèntrics que ens permetés parlar d'aquest any que després ha estat tan significat no només per el maig francès, sinó per la matança a Mèxic, per la revolució al Pakistan, per la primavera de Praga, per tota una sèrie de fets que van arribar molt, de manera molt diluïda a Espanya, però que jo tenia ganes de centrar l'espectacle aquí. Vam trobar el primer concert multitudinari que va fer Raimon a Madrid, que és el del 18 de maig del 68 a la Facultat d'Econòmiques, i coneixent de mica en mica aquest fet, nosaltres ens vam dir hem d'utilitzar l'àudio d'aquest espectacle, d'aquest concert, per construir el nostre espectacle, per transportar el públic d'avui en dia en aquella situació que, sentint l'àudio, és absolutament impensable en la nostra societat. M'interessava saber quins fets o quines emocions feien canviar doncs, una voluntat d'una sèrie de gent que volia entrar a fer uns canvis radicals, que tenia unes moria de ganes realment de canviar-ho tot. Què els va fer tirar-se enrere, què els va fer haver de rebaixar les expectatives i haver de bueno, doncs quedar-nos amb el que tenim ara. I llavors em vaig basar amb un parell d'anècdotes. No? Un està inspirat en una situació que li va passar a la Montserrat Roig, mentre en aquell moment també tenia 30 anys, era directora de programes de televisió espanyola a Catalunya, i en una ocasió va intentar fer un programa d'entrevistes a nivell nacional i va ser que li va ser censurat. I després una altra anècdota més personal d'un tiet meu que treballava com a operador de so a Televisió Espanyola, que bueno, m'explicava que en un moment de descans els tècnics operadors van fer una mica de broma imitant l'Àries Navarro, això m'explicava, i alguna figura més, no? Suposo que el Franco també. I llavors durant unes setmanes va córrer el rumor per la televisió que allò havia quedat gravat, no? I bueno, amb el perill que allò suposava per les seves feines. Llavors a partir d'aquestes dues situacions també em vaig plantejar a partir de quin moment un pot considerar que està en una democràcia o que està en un moment lliure, no? I també vaig pensar que és segurament quan es pot fer humor de la política, no? Com que hi havia unes normes, unes regles de joc i tal, ja de primeres teníem unes regles a seguir, però igualment no volíem traicionar com a mínim el ser honestos amb nosaltres mateixos, no? I després d'estudiar, llegir coses, tal, hem vist que realment el canvi no ha estat tan bèstia, no? Segurament la gent jove seguia tenint les mateixes inquietuds i les mateixes esperances, les mateixes idees, els mateixos desencants amb la vida. El Nau interpreta un personatge que es diu Ezequiel, jo interpreto un personatge que es diu Aritz, i tot passa a Pasaia, un passatge, un poble del nord del País Basc, i és una conversa entre nosaltres dos.
parlen sobre la implicació que poden arribar a tenir un més que l'altre, sobretot a nivell polític? El que ens ha passat una mica és que d'alguna manera l'encàrrec era parlar d'aquest moviment, bueno, d'aquest moment i de les idees d'aquell moment, els moviments sociopolítics d'aquella època, i al final hem acabat parlant d'algo que és universal, que tant podria passar ara actualment com fa 20 anys,